La campanya de vacunació massiva contra la Covid-19 arriba a la fi. Aquest dijous s'han administrat les últimes vacunes en aquells punts especialment habilitats, com és el cas del Centre Cívic Montserrat Roig. Aquí s'han punxat 114.500 dosis. Bon vespre. Els productes de Quilòmetre Zero protagonitzaran la primera fira Terrassa Gastronòmica. Serà el dissabte 9 d'octubre en tres espais molt propers, al centre del Raval, davant del Mercat de la Independència i al carrer del Peix. La iniciativa està organitzada pel Gremi d'Hostaleria i l'Ajuntament i comptarà amb una vintena d'estants, així com xerrades, tallers de cuina i d'elaboració d'aliments i begudes. Caldrà fer reserva prèvia per a les activitats. Els ballarins del programa d'alt rendiment en dansa estrenen Dancing Vivaldi, una producció amb música en directe amb el Cor Orfeó de Lleida i l'Orquestra Sinfònica Victòria dels Àngels, un espectacle amb 80 persones en escena que els portarà fins a finals d'any per la seva primera gira per 6 ciutats de Catalunya, inclosa Terrassa. Les bones xifres de la pandèmia i el canvi d'hàbits de la ciutadania fan que tanquin els punts de vacunació massiva que el govern va habilitar per immunitzar el màxim de població possible. Un equip de Canal Terrassa ha viscut les últimes hores del servei del Centre Cívic Montserrat Roig. La campanya de vacunació massiva contra la Covid-19 arriba a la fi. Aquest dijous s'han administrat les últimes vacunes en aquells punts especialment habilitats, com és el cas del Centre Cívic Montserrat Roig. Aquí s'han punxat 114.500 dosis. La gran majoria es van administrar durant els pics més alts d'afluència a la primavera. A l'estiu i sobretot a l'agost va baixar notablement el nombre de vacunats, coincidint amb les vacances i l'obertura de la campanya als més joves. Aquest últim mes hem tingut més un perfil de, a partir dels 12 anys, és veritat, perquè han començat a vacunar-se més tard aquests nens, i el perfil que teníem era també entre els 20, entre els 12 i els 30. Sí que és veritat que s'han animat aquest grup d'edat, però continuem, és el grup d'edat que tenim com més baixet de vacunats, no? Els grans els tenim molt bé vacunats, els de 60 també, i aquest grupet és el que ens queda, no? Que volem, per això volem fer aquesta crida, que és tan important. Entre els que han passat pel Centre Cívic Montserrat Roig, aquest últim dia hi havia gent jove i indecisos. Bueno, sí, la veritat és que se'm feia una miqueta de cosa i em vaig esperar bastant. Però bueno, com que ells tots estan vacunats a casa, pues, ho vaig decidir. I com que està al costat de casa, pues... Hoy, pues mira, ya el último día también y la verdad, y hay mucha gente que han cogido el virus, sobre todo mi padre, está en el hospital, y ya... Pues no quiero pasar más por esto también. Da miedo, pero hay que vacunarse, porque el virus da más miedo. Ara la campanya es trasllada als centres d'atenció primària, al carrer Castell, a Mutua Terrassa, on es seguiran administrant primeres dosis, i les residències de gent gran, que rebran terceres dosis. També continuaran els dispositius mòbils. Nosaltres diem que és una estratègia més de proximitat, amb els CAPs, en els hospitals, que encara es posaran, en els CAPs també, i amb els dispositius mòbils, que el que farem és una mica aproximar-nos, no?, a aquests barris o a aquesta població que, bueno, que no han vingut a vacunar-se. No? El punt de vacunació del Centre Cívic Montserrat Roig ha estat possible gràcies a la feina de més de 500 professionals del Consorci Sanitari de Terrassa. No deixem encara l'àmbit sanitari, els parlem ara del cas d'una ciutadana terrassenca, la Maria Barranco, que es recupera d'una leucèmia. En un any ha passat d'esperar un trasplantament a encarar la recuperació d'aquesta greu malaltia. El seu és un missatge d'optimisme. L'octubre del 2020, la Maria Barranco esperava un trasplantament de medul·la necessari per tractar-se la leucèmia mieloide aguda que pateix. L'operació va arribar al cap d'un mes gràcies a la donació de la seva germana. Un any després, la Maria fa gairebé vida normal, després de passar per un postoperatori complicat. A la quimio i als seus efectes secundaris se li va sumar una important lluita psicològica. En aquell moment jo ho portava molt bé, vaig dir que no necessitava psicòloga allà a la sala, perquè ho portava molt bé, dies de pitjor, dies millors, però quan vaig sortir i com que més o menys estava mig recuperada és quan em va venir tot, que ja em van dir que era normal. Sí, llavors vaig dir, vale, pues, necessito ajuda, sí. És un procés molt dur, i no físicament, sinó ja mentalment. Per les dones, el veure't, per exemple, sense cabell, sense... O sigui, és dur, vale? I ara... Ara mateix, encara que tingui cabell i tot, físicament no em reconec a mi mateixa.
Gràcies al treball mèdic de l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona, la Maria s'està recuperant favorablement. En aquest procés també hi ha tingut un paper important la Fundació Josep Carreras, on ha trobat una comunitat de suport. Ara mateix estem amb unes polseres, vendre aquestes polseres per donatiu, per la investigació, o sigui, intento no parar i moure'm amb més companys que hem passat per aquesta leucèmia. En un any, la Maria ha passat a esperar un trasplantament encara la recuperació d'una leucèmia. El seu és un missatge d'optimisme. Llavors, és un procés molt dur i, sobretot, el que hem de fer és intentar dir, vale, avui ploro, demà també, però ja està. El càncer no marxarà perquè jo he estat trista o estic plorant. O sigui, el que he de fer és lluitar contra ell. Campanya de l'Associació de Comerciants de Terrassa Centre per explicar com arribar als comerços tenint en compte les noves limitacions de mobilitat. A les botigues cada vegada arriben més queixes. Els clients diuen que cada cop és més car i més difícil. L'objectiu és aclarir l'itinerari que han de seguir fins als aparcaments. També es donaran tiquets gratuïts. Aquest divendres farà 3 mesos que van entrar en funcionament les noves àrees de vianants al centre de la ciutat. Una iniciativa que ha servit per reduir els nivells de soroll i contaminació, a més de fomentar els desplaçaments a peu. Alhora, però, la mesura ha tingut un impacte negatiu per als comerciants del centre, que denuncien les dificultats en què es troben els clients per accedir a la zona. Home, sí, totalment. O sigui, per venir a comprar al centre sí o sí, l'has de deixar en un pàrquing o pagar zona blava, que també és impossible trobar un lloc. Amb la qual cosa, sí, sí. Ja vens a fer la compra, més has de tenir en compte els 5 o 6 o 7 euros de pàrquing, depèn del rato que estiguis, però és car. El més important i el que et preocupa més és la banda sonora, la queixa diària, el mal humor que a vegades et comenta molt empresari, molt treballador, molt ciutadà, molt treballador que ve a obrir-nos les botigues, que a vegades t'ho comenten, i se'ls ha d'escoltar. Ens estan dient, ep, cada vegada és més car accedir al centre, cada vegada és més complicat accedir al centre. Per tal de recordar que accedir en vehicle privat a aquesta zona comercial és possible, l'Associació Terrassa Centre ha engegat una campanya informativa. Així, a través de 4 vídeos, els venedors de la zona intenten explicar quines són les formes més còmodes d'arribar als seus establiments. A més, a partir de l'octubre, els negocis associats tindran tiquets d'aparcament a disposició dels consumidors amb l'objectiu de potenciar el comerç local i de proximitat. Primera edició de la Fira Terrassa Gastronòmica el proper dissabte 9 d'octubre al Raval de Montserrat. Es tracta d'una iniciativa del Gremi Empresarial d'Hostaleria de Terrassa i Comarca i l'Ajuntament. Comptarà amb una vintena d'estands i activitats complementàries per la promoció i la venda dels productes locals. Pa d'espelta de canarnelles i gro menut de Can Viver o gasosa elaborada amb aigua de Sant Llorenç són alguns dels productes de quilòmetre zero que protagonitzaran la primera fira a Terrassa Gastronòmica. La cita serà dissabte 9 d'octubre d'11 del matí a 8 del vespre en 3 espais molt propers, al centre del Raval, davant del Mercat de la Independència i al carrer del Peix. El Gremi Empresarial d'Hostaleria de Terrassa i Comarca i 4 serveis de l'Ajuntament, Turisme, Comerç, Medi Ambient i Economia Social són els organitzadors de la jornada en col·laboració amb altres gremis, entitats i associacions de Terrassa Gastronòmica. Es tracta d'una reivindicació històrica dels hostalers per donar a conèixer i promoure el consum d'aquestes varietats. Però com a gremi hostaleria, hem lluitat molt per aquesta fira, ja et dic 4, 5, 6 o 7 anys que portem ja, i al final ho hem aconseguit. Aconseguir potenciar el consum de productes de proximitat i de temporada oferts per la pagesia i els productors del nostre entorn immediat i posar en valor els productes de l'Anella Verda tant de Terrassa com de Terrassa i Comarca. La nova iniciativa comptarà amb una vintena d'estands per a degustació, exposició i venda d'aquests productes locals i de temporada. També hi haurà tallers de cuina i d'elaboració d'aliments i begudes i xerrades. Algunes d'aquestes activitats requereixen de reserva prèvia de plaça per les restriccions sanitàries. Una fira que, diuen, arriba per quedar-se i formar part del calendari d'activitats de dinamització econòmica, social i turística de la ciutat.
La plataforma d'afectats per la hipoteca es felicita per l'ajornament del desnonament previst aquest matí a un matrimoni i els seus dos fills menors d'un habitatge de Can Anglada. L'immoble situat al carrer Santa Cecília és propietat del BBVA, que a darrera hora i a instàncies de l'advocada de la família afectada ha decidit comunicar al jutjat d'instrucció número 3 de Terrassa que aturava el desnonament fins d'aquí 3 mesos. L'Ajuntament mediarà perquè abans d'expirar el termini la família pugui accedir a un lloguer social a través del programa Reallotgem de la Generalitat. El d'avui ha estat el 6è intent de desnonament. Desenes de persones han donat suport a la família. El club de rugbi Els Carboners i la Unió Deportiva Les Fonts valoren positivament l'entrada en funcionament del nou camp municipal de Les Fonts, tot i la falta de serveis que, segons l'Ajuntament, estaran plenament operatius d'aquí unes dues setmanes. I és que es tractava d'una instal·lació llargament reivindicada a la zona des de fa més de 10 anys. Aquí hi havia camps que teníem... Fa 3 setmanes que es respira futbol i rugbi al nou camp de Les Fonts. Era un equipament necessari pel barri, una infraestructura que s'ha endarrerit més d'una dècada sobre la data prevista, però que ara poden gaudir els seus dos principals usuaris, el Club de Rugbi Carboners de Terrassa i la Unió Deportiva Les Fonts. Per a uns, abandonar Can Llofresa suposa donar un salt de qualitat. Per als altres, després d'11 anys fent pelegrinatge per diferents camps de la ciutat, tornen de nou al seu barri. Cada any era més difícil, perquè era lluitar contra tot. Una ciutat com Terrassa, amb els clubs que té, i nosaltres sense res, a nivell de club, això és... increïble. No podem estar més feliços, més contents, perquè realment doncs, la qualitat de joc és inconmensurable, diguem, comparat amb el que teníem. Aquí la gent cau i no es fa mal. És passar d'aquell camp doncs, que deixava molt que desitjar a estar en aquest camp que està fantàstic. El camp hi és per la pràctica esportiva d'entrenaments i partits, però no els serveis auxiliars. Quan l'Ajuntament es va fer càrrec del projecte, va quedar descartada de la primera fase la construcció d'un edifici per a oficines, vestidors, dutxes, lavabos, bar i magatzem. La prioritat era poder-hi jugar. Està previst que en qüestió de dies s'instal·lin uns mòduls prefabricats, però la temporada ja ha començat i alguns àrbitres han suspès partits al no disposar d'uns mínims per poder xiular. És el que li ha succeït a algun equip del futbol base del Terrassa, que mentre durin les obres a l'estadi olímpic s'entrenen i juguen a Les Fonts. En principi, al cap de setmana del 2 i 3 d'octubre, el primer equip comencem la lliga aquí a casa. Hauríem d'estar. Els nens encara amb els pares no hi ha cap problema perquè venen canviats, marxen a casa, però és clar, si ve un equip de categoria amateur que venen de jugar de fora, s'han d'anar sense dutxar i és molt complex el tema de no poder deixar una motxilla, dutxar-se. Ja sabíem a el que anàvem i òbviament vam acceptar les regles del joc perquè ens interessa poder estar aquí. Pues que vinguin vestits. A l'àrbitre també li demanem que vingui vestit i quan s'acaba el partit ens n'anem a Can Jofresa, que ja ho tenim pactat amb l'Ajuntament, ens n'anem a Can Jofresa i allà tot Déu es dutxa i després fem el tercer temps. Tot i la polèmica generada, tant Carboners com Les Fonts beneixen un camp que ajudarà a créixer encara més totes dues entitats. Doncs el Terrassa ha decidit no jugar cap partit oficial al nou camp municipal de Les Fonts fins que no es disposi dels mòduls prefabricats provisionals que han de funcionar com a vestidors i dutxes, entre d'altres serveis. La mesura ve motivada per les darreres suspensions que han rebut alguns dels seus equips, recollides en les actes arbitrals, en les quals assenyalen que el camp no compta amb les mínimes condicions per disputar-hi partits. Fins que no resolgui aquesta situació, el Terrassa trasllada al camp del Bonaire als partits de Lliga. Els amistosos, però, sí que es jugaran a Les Fonts. I l'entrenador del Sant Cristòbal, Oliver Vallabriga, ha estat castigat amb dos partits de sanció per part del comitè de competició de la Federació Catalana de Futbol. El tècnic parroquial va ser expulsat el passat diumenge en el minut 58 quan el seu equip empatava 1 amb el Sant Andreu. L'àrbitre del partit, Jordi Serra de l'Arca Serra, li va treure la targeta vermella a instàncies del seu assistent, suposadament per dirigir-se amb actitud de menyspreu i desconsideració. A partir de llavors, Vallabriga va seguir la resta del partit des de la graderia. Així doncs, l'entrenador del Sant Cristòbal no es podrà seure a la banqueta diumenge al Camp dels Sants ni tampoc a la sisena jornada quan els parroquials rebin el Vilassar de Mar. El tècnic rubinenc, però, nega que insultés el quadre arbitral.
Yo llevo 20 años como entrenador, tengo mi carácter naturalmente, como todo el mundo, y cuando hago algo mal, pues a lo mejor en el momento no, pero luego lo reconozco y ya está. Creo que es increíble. Dice que yo le he dicho que son unos subnormales y es totalmente mentira. Ya se lo he dicho allí, se lo he vuelto a decir ahí. Y bueno, al final yo como persona estoy tranquilo. Me meterán 2 partidos, 3 partidos. Bueno, esto es lo que tenemos, la federación que tenemos y lo que tenemos. Esto es un circo y está montado así y hay que entretener a la gente. Avui obrim el bloc cultural amb l'estrena de Dancing Vivaldi, un viatge pels diferents barrocs europeus que ens connecten amb l'actualitat a través de la dansa. La gira d'aquest espectacle arribarà a diverses poblacions catalanes. A Terrassa es podrà veure el 7 de novembre. Els ballarins del programa d'alt rendiment en dansa, el PAR, amb residència a la Factoria Cultural de Terrassa, estrenen Dancing Vivaldi, una producció amb música en directe amb el Cor Orfeó de Lleida i l'Orquestra Simfònica Victòria dels Àngels. Un espectacle amb 80 persones en escena que el portarà fins a finals d'any a 6 ciutats de Catalunya. La primera actuació serà el 30 d'octubre a la Llotja de Lleida, a la que seguiran fins a 6 sessions més a Terrassa, Vic, Manresa, Sant Cugat i Castellbisbal. Una producció dirigida per Pedro Pardo a ritme de música barroca de Purcell, Bach i, sobretot, Vivaldi. És que cada vegada que he dirigit el Gloria Vivaldi, que l'he dirigit moltes vegades, penso que és molt ballable, molt ballable. De fet, jo sempre penso en swing. Et dona aquesta alegria de viure, no? I després una altra cosa, molt important, ballet amb música en directe. Que això no és tan habitual i l'aposta per fer música en directe es un trabajo muy enriquecedor que, a més, yo creo que el público agradará mucho. Y esto, la idea de llevarla a la escena, a un ballet con orquesta, con un tiempo diferente, porque no es lo mismo escuchar una música que tener una orquesta delante de ti, te lleva a otro sonido diferente, incluso en el cuerpo. Y para nosotros esta experiencia es interesantísima. En l'acte de presentació d'aquest dijous s'ha destacat la col·laboració de teatres de fora de Barcelona que faciliten la descentralització de les produccions. El programa d'alt rendiment en dansa és una proposta de formació intensiva i continuada per a joves d'entre 15 i 25 anys per facilitar-los el salt a la professionalització. Aquest és el segon curs que el PAR funciona amb una 30ena d'alumnes inscrits. 8 ballarins del curs passat ja treballen en companyies professionals d'arreu del món, principal objectiu del programa. Pel mes de gener, els ballarins del PAR oferiran el trencanous a la Factoria Cultural. Salvador Giné ha presentat aquest dimecres als Amics de les Arts el llibre L'Orca a Catalunya, una obra que recull l'itinerari que el gran poeta andalús va fer per terres catalanes, inclosa Terrassa, i els vincles que hi va establir. Fa just 86 anys, l'1 d'octubre de 1935, el poeta Federico García Lorca va ser a Terrassa i va venir convidat pel pintor Joan Rigol. La seva presència va donar molt de sí i va deixar molt bon record. 16 dies després va tornar a la ciutat per veure a l'antic Teatre Alegria l'obra Irma, protagonitzada per Margarida Xirgu. No hi ha cap testimoni gràfic d'aquestes dues estades a Terrassa. Lorca vivia aquella època a Badalona, a casa de la mateixa Xirgu. Aquella llarga estada a Catalunya el va permetre conèixer bé el país, de la mà de l'actriu i també de Salvador Dalí. Ara, un llibre escrit per Salvador Giné recrea les visites que va fer el poeta de Granada per diversos municipis catalans, com Cadaqués, Figueres, Barcelona, Badalona, Sitges, l'Hospitalet, Tarragona i Terrassa. Fins i tot s'hi reprodueix per ordre l'itinerari per on va passar en cada municipi i què va fer a cada lloc. La presentació del llibre s'ha fet als Amics de les Arts, on Lorca va passar una bona estona de tertúlia. El Rigol va convidar que vingués aquí, a Terrassa. Va portar el seu estudi, van anar a veure l'església de Sant Pere, van anar a veure una fàbrica de mitges, que també li van regalar unes mitges per les seues germanes, les germanes del Lorca. I després va tornar el 17 d'octubre, va tornar amb la companyia de Margarida Xirgu a representar l'obra Llerma. Llavors ell també va venir aquí, després de la representació, va venir a l'Amic de les Arts i aquí van fer una... Fins a altes hores de la matinada van fer doncs una... Li van regalar, van fer doncs el menjador, van estar doncs parlant amb la gent de l'Amic de les Arts. És una persona que encandilava tothom, tenia un magnetisme excepcional, eh? És una persona que irradiava una forma de parlar i d'expressar-se que tothom quedava fascinat. Salvador Giné ha escrit el llibre d'itineraris de l'Orca a Catalunya, fruit d'un encàrrec de Viena Edicions, que prepara volums semblants amb altres personatges.
Giner és guanyador, entre d'altres, del Premi Pica d'Estats. El grup de música terrassenc Els Visitants acaba de presentar nou treball amb 7 cançons fruit de moltes hores de treball durant els mesos de confinament. Pop-rock d'autor, marcat per les composicions de Lluís Paloma. La formació mostra aquí la seva vessant més elèctrica. La formació grenca Els Visitants ha publicat aquest setembre amb Biofonies. Es tracta d'un EP de 7 cançons amb un objectiu ben clar: mostrar el so de la banda encapçalada per Lluís Paloma, amb l'esperança de poder tornar a freqüentar els directes quan el circuit de concerts es pugui restablir plenament. El que volem és arribar a gent per poder tenir circuit. No esperem omplir estadis ni cap cosa per l'estil. Bàsicament volem que se'ns pugui escoltar i que això ens doni una mica de vida i una mica de peu per poder continuar i créixer com a grup. Amb Biofonies és fruit de la impossibilitat del grup de trobar-se per tocar durant el confinament. Les restriccions els impedien assajar plegats, però les tècniques actuals de gravació sí que els permetien treballar a distància i per separat en el nou enregistrament. El resultat ha estat un so amb un tarannà volgudament elèctric. Hem fet concerts elèctrics i els arranjaments canvien d'un a l'altre, fins i tot a vegades les velocitats, etc. Les cançons són fonamentalment les mateixes, però les abordem de manera diferent, perquè és que fins i tot les sensacions són diferents. En acústic, doncs, és relaxat, és una cosa ambiental, podem dir, etc. Mentre que en elèctric, en canvi, doncs, som un grup de rock sedentero, potent, distorsions, etc. Les cançons recollides en Biofonies expliquen històries amb referents clars i diversos. Des de la revolta que va originar la independència dels Estats Units a Boston Tea Party, fins a la gravació del Get Back de The Beatles a George Harrison, We Can't It Out. L'únic punt en comú de totes aquestes composicions, el seu autor, Lluís Paloma. La delegació del Vallès del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, situada al Vapor Universitari, acull fins l'1 de novembre l'exposició Perdurar. Es tracta d'un recull de fotografies del treball de més d'un centenar de dones que durant les 3 primeres setmanes de març del 2018 van participar en les feines de restauració dels arrebossats tradicionals en la concessió a l'ús sauna al poblat de Tanga-Sogo, situat al sud de Burkina Faso. Avui els deixem amb aquest interessant recull d'imatges. Que passin molt bona nit.